Aquelles que voreix a l'Ebre, festa és sinònim de jota per ballar-la a la plaça. Ball viu i a l'Ebre, club provocatiu en el qual els balladors s'insinuen a la parella, però sense contacte. Us portem tres exemples. En el primer d'ells, la dansada de Gandesa, l'aire de jota ens arriba des de la Terra Alta, amb moviment de braços i cames al ritme d'una música alegre i acompassada. Tot seguit, la tortada de la Fatarella, ballada per Sant Blai, i enmig de la ballada se subhastarà la tortada pels majorals. I seguirà la jota de Flix, ballada els dilluns de Pasqua a la tarda a l'ermita de la Mare de Déu del Remei. A diferència de les jotes de l'estat espanyol, aquestes mostren el tarannà propi d'aquestes terres.
Vamos!